Hola. Hola, ànims. Bon dia. Vinga. Cap allà. Bé, recte, però... Però sí que has tardat a fer aquest tros. Jo, perquè estic passadeta. El Jordi m'ha dit que feia 10 minuts i... Però Jo he estava tardat cansada. molt a venir. És que jo amb aquesta noia porta 3 trossades de peu i també he Va. parat un moment, però ja he engegat. Adéu. Adéu. M'he baixat. A on? Cap on? Què queda? Què queda? Quan queda aquí, dos? Sí, sí. Sí, nosaltres hem de cuidar del collaret. No, ja t'ho pots quedar tu. Aquí. I et donaré el...